És una antològica de 50 anys de feina, no? Del 72 al 2022. El 72 va ser quan vaig tornar a agafar la pintura, que l'havia fet de la meva infància, i el 72, encara que feia molta arquitectura, doncs els diumenges pintava. I no he perdut mai aquest amor per això. Jo crec que quan pinto i quan escric i quan dissenyo, per descomptat, es nota la meva formació d'arquitecte. Sí, crec que sí, que és inevitable. I la meva vocació era ser pintor. El meu pare em va dir que una professió econòmicament tan arriscada no li agradava. Jo crec que hagués guanyat molts més diners i molts menys disgustos fent de pintor que d'arquitecte. L'art abstracte és molt avorrit, molt avorrit. Perquè em sembla un art decoratiu. Ja no es tracta que faci maco, que sí, els bons abstractes fan maco. Però on és la mort, on és el sexe, on és l'amor per la natura, on és tot el que m'interessa. Em critiquen que jo pinto masses coses, no? Perquè un pintor té que tenir una imatge, no? Hi ha pintors que només pinten natures mortes, ampolles. A veure, jo tinc una gran limitació, que és que no sé especialitzar-me. És que m'agraden masses coses. O sigui, de la mateixa manera que no sé si soc arquitecte, dissenyador, escriptor, no sé especialitzar. I amb la pintura em passa el mateix. Si em diverteix, si una cosa que veig m'agrada, dic que això es podria pintar. Tot això es veu aquí, no? Hi ha un quadre que jo pensava que seria un escàndol i ningú li agradaria. Visió matutina es diu, no? Que és el que veig quan m'aixeco, que és jo fent pipí al vàter, no? I és això, un matí, dic, ai mira, això es podria pintar. És una visió matutina, no? Sí. El meu amic Miquel Barceló diu, jo si quan començo una pintura sé on vaig, malament. Doncs jo em passa al revés, no? Clar, potser per haver sigut arquitecte o he sigut arquitecte. Sense projecte no sé pintar. Començo una pintura amb un projecte. Hi ha 200 obres i aquí l'he agrupat per temes, no? Interiors, natura viva, retrats, pintures de Roma, arquitectura grega, un tros de l'Acròpolis. I a cada una d'aquestes seccions hi ha quadres, pintures que tenen 50 anys o 45 i altres que les he fet fa 2 setmanes. Jo crec que el muntatge va una mica de lo més alegre a lo més dramàtic, no? Que acaba amb la mort. Però és una època molt intensa de la meva vida i un record molt fort, perquè la relació amb l'Anna va ser una relació molt important i que va acabar d'una manera molt dramàtica, no? Una llarga malaltia. I jo considero que és un moment inspirat de la meva obra. Al fons ho ensenyo per això, no? Perquè moltes d'aquestes obres no s'han vist mai, estaven tancades a casa meva, no? I
un escriu, pinta, fa arquitectura per comunicar-se. Això és evident. Això de ho escric tot i amb un calaix i tant se m'adona de que no es publiqui, això és una falsedat total.